sisè i pràcticament últim dia a Viena. Començàvem amb el Palau Schönbrunn. Uau, és immens! Necessitareu 2 o 3 hores mínim per gaudir-lo amb calma. I el millor? Totalment accessible i preciós. Tips per al Palau Schönbrunn a la descripció. Després vam anar a la cripta imperial. Molt del museu és accessible, però les tombes de Sissi i Franz Josef I no. Sabíeu que la cripta imperial es va fundar l'any 1618 i el primer enterrament va ser el 1633? Des de llavors hi descansen més de 150 membres de la Casa dels Habsburg. L'últim enterrament va ser l'any 2011. De camí al Burgarten vam descobrir la botiga Zuckerwerkstatt, on fan llaminadures a mà en directe. Jo ho havia vist alguna vegada pel mòbil, però mai en persona. Accessible i deliciós. Després vam fer una passejada pel Burgarten, tot pla i molt ben cuidat. I vam continuar pel centre sense rumb fix, simplement gaudint de l'ambient. A la tarda vam tornar una mica abans perquè els meus pares poguessin deixar-ho tot preparat per l'endemà, que agafàvem el tren cap a Budapest. Ja us explicaré més a... Fins demà, aventurers!